julio de 1917, en Madrid. Nació en una familia muy humilde y ella misma recuerda en algunos de sus poemas el ya ponerse a trabajar a los 14 años para ayudar a sus padres como mecanista. Y para acabar, algún consejo de la gran poetisa Gloria Fuertes. Con todo se puede hacer algo hasta con un cero. Que parece que no vale nada, se puede hacer la tierra. Una rueda, una manzana. Una luna, una sandía, una avellana. Con 2 ceros se puede hacer unas gafas. Con 3 ceros se puede escribir. ¡Yo quiero! Un aplaudiment molt gran al centre de la Pintor que ho ha preparat. El seu poema es titula Els primers catalans. Com eren els primers catalans? Homes, dones i animals van formar un país molt important. Tot començà amb ibers i romans, quan encara no hi havia ni catòlics ni musulmans. Treballant de sol a sol van construir el seu món. Els ibers vivien en poblats, fets de pedra i de fang. No tenien ni llum ni gas i l'aigua havien d'anar a buscar. Al port d'Empúries van arribar amb monedes per comerciar. Els primers grecs catalans van construir un país gegant. Quan arribaren els romans, aqüeductes van dissenyar i l'aigua als pobles va arribar i les termes es pogueren banyar. Ara ve Catalunya comtal, amb Jaume I al capdavant. Va ser mort per un dels musulmans que van arribar abans. El meu joc preferit, un esport de pilota, de bota a bota i bota. Jo el bàsquet vaig provar perquè tenia curiositat i aquest esport vaig triar perquè em va deixar enamorat. Salta, bota, dribla i passa, una assistència i canasta. També estic aprenent valors, jo no soc un som tots. He fet molts amics, alguns grans i d'altres petits. Amb tots he realitzat, fins i tot em volen fitxar. L'any que ve a millorar i sobretot a disfrutar. Potser nous companys, nova pista i molts somnis a la vista. Aquí el poema s'ha acabat, com un somni fet realitat. Ens representaran el joc floral del barri. Paula Nome, del Centre Els animals parlen. Hi havia una vegada una nena que es deia Mia. Tenia els ulls blaus i era rosa amb el cabell arrissat i curt. Quan va passar això tenia 5 anys, però aquesta història és molt antiga i ara ja en té 20. Ella vivia en una granja i, com és normal, vivia envoltada d'animals de tot tipus, des d'una vaca fins a cucs de seda. Un dia estava munyint la vaca i de sobte la vaca li va dir: «Escolta, no apretis tant». I la Mia va respondre: «Des de quan parles?» «Des de sempre, però ningú m'escolta». La Mia es va quedar bocabadada. Va anar a dir-ho als seus pares. «Mama, papa, què, Mia? Els animals parlen?» «No, carinyo, parlen entre ells, però no parlen l'idioma de les persones». Llavors la Mia va tornar a l'estable i li va dir a la vaca: «Tu no parles». I la vaca li va dir: «Mu, però estàs equivocada». Viu a una casa d'un poble, a les afores de Barcelona, amb els seus pares. Es diu Alejandro i li agrada jugar a futbol.
però està trist. Té 10 anys i va a sisè, és grassonet, una mica baixet i de caràcter tímid. A l'escola els nens l'insultaven i els altres es reien, fet que li posava molt trist. Al pati volia jugar a futbol amb els altres nens, però no li deixaven. Ell odia la professora i aleshores el deixaven jugar, però sempre estava al descans fins que un nen es canviés per ell, però mai passava. Quan arribava a casa estava trist, amb llàgrimes als ulls, tenia por i estava insegur. No sabia què fer per aturar això, perquè cada vegada anava a més. Va començar amb els insults, després no li deixaven fer res, i ara amb les patades. Arribava a casa amb blaus a les cames, es preguntava què anava després, fins que un dia es va faltar que els va explicar què passava als seus pares i a la professora. A la setmana següent va agafar proves i s'ho va comentar a la policia. Van venir 2 agents a l'escola i van mostrar com es sentia l'Alejandro. Eren activitats amb emocions. Els nens que l'havien maltractat es van penedir molt, perquè es van sentir en el joc de l'altre. I gràcies a aquelles reflexions, el problema es va aturar. Viu a una casa d'un poble a les afores de Barcelona amb els seus pares, es diu Alejandro, li agrada jugar a futbol i està content. L'estiu, l'estació que més m'agrada és l'estiu, perquè mengem gelat i anem al riu. Juguem amb l'aigua i amb els amics, s'acaba l'escola ja per fi. Adeu als horaris, són la diversió. Deixem tranquils els avis i amb els pares ens ho passem millor. Les vacances ja han arribat, aquest any marxem a Màlaga i a Bilbao. A Màlaga ens banyarem, les onades surfejarem. Molts peixos pescarem i a cavall muntarem. A Bilbao anirem a la piscina i viatjarem amb limusina. Encara que sigui de nit, no ens volem anar a dormir, perquè fer gresca amb els cosins és molt divertit. L'estiu ja s'ha acabat i el setembre ha començat. A l'escola tornarem i amb els amics ens trobarem. Tinc un problema amb el poema. No sé com fer el poema. El puc fer de riure, de por, d'il·lusió o de fantasies. O també el puc fer romàntic, sobre el mar, d'un gos. Al final m'he decidit fer-lo de la Janina, perquè la Janina patina com una ballarina.